En el 94 començarem a fer educació sexual a les tutories de l'antic tercer de BUP, el de filosofia, la de valencià i la d'anglès. No? I després estiguérem uns anys fent aquesta educació sexual i la LOCSE va portar unes optatives que es deien papers socials d'homes i dones i habilitats socials i també vam estar treballant en aquesta optativa. Aleshores va arribar a les meues mans un llibre de la col·lecció Claus per entendre el món, que és el de Bullent, que es deia Em fa mal l'institut, d'un amic i col·lega, Paco Ruiz, i jo me'l vaig mirar i vaig dir, ostres, Enric, per què no fem un assaig sobre sexualitat? Clar, nosaltres ja portàvem 10 anys treballant amb l'alumnat, crec que ja no és que estiguérem segurs, perquè jo crec que tant Enric i jo realment d'aquest tema no acabes mai d'aprendre, com que són persones inquietes no acabes mai d'aprendre del tot de cap tema. Doncs això, ja duiem 10 anys i li ho vaig comentar. No? Què te sembla si fem un assaig de sexualitat per al jovent? Fixeu-vos que fa 15 anys no n'hi havia molt, ara ja és un gènere que sí que trobem més llibres adreçats a l'adolescència, però en el 2005 no hi havia massa. I a Enric li va aparèixer fantàstic i ens vam animar i la veritat és que jo crec que vam gaudir els dos escrivint-lo i després publicant-lo i després treballant-lo també o fent-lo rodar. Així que estic molt contenta en aquesta qüestió. Bueno, la veritat és que portàvem, de fet, abans havíem fet l'assaig que ens van premiar en Xiva, però bueno, això era un estudi més acadèmic, i el següent pas era les veus que havíem estat escoltant a l'aula. I, de fet, el llibre recull moltes d'aixes veus, perquè teníem molta cosa recollida, guardada de contestacions, de preguntes que ens havien fet en l'aula, i el pas, la veritat que va ser molt interessant i ens va llançar un poc a la divulgació i a aquest tema. Després, el llibre el vam escriure, jo estava mirant altra vegada, el 2015, fa 16 anys, i quan ens va dir Núria de fer una reedició vam dir no, però l'hem de mirar, hem de donar-li el més segur un canvi prou fort. I, bueno, la veritat, ens vam sorprendre quan vam començar a veure que, efectivament, millor el tema del llenguatge, el tema del feminisme, ha evolucionat molt, una evolució brutal. El tema de la identitat, també. Ha hagut ahir, sobretot Rosa ahir ha fet una faena d'actualització brutal, però el que era el to i el que era l'estructura pràcticament estava totalment vigent.